jo he insistit tota la meva vida, he estat la filla de l'empleat de la universitat, he insistit, em deien que no, que això no era possible, he insistit en ser la Victòria dels anys de quan era petita, he insistit, i crec que funciona. Tu pots tindre un gran èxit i aplaudiments o el que sigui, però això és el que no et tens que creure mai, perquè mai has arribat a conquerir el que realment seria meravellós, no? Que és una perfecció, però és impossible. I potser és molt més divertit no arribar a la perfecció. Sempre tinc que cantar, sempre canto, sempre cantaré, sempre cantaré. No veig un final. Con ojos grandes